El centre Salesià Joan 23 és un centre salesià, un centre concertat, amb molta experiència a la nostra ciutat. Estem a punt de complir 50 anys, el curs pròxim iniciarem aquest 50 aniversari, i és un centre que té una oferta educativa prou variada perquè abarquem des de l'educació infantil, educació primària, educació secundària, i després tenim el pla fort, que és la formació professional. Comporta de les tres especialitats de formació professional bàsica, que tenim mecànica, informàtica i serveis comercials, i després quatre especialitats de grau mitjà, que tenim electromecànica de vehicles, tenim instal·lacions de telecomunicacions, activitats comercials i gestió administrativa. Una àmplia oferta, molt contacte amb l'empresa i sobretot tratant de donar resposta a les necessitats formatives dels alumnes, a les necessitats formatives dels empresaris, que en tot moment agraïm el seu recolzament i que pensem i sabem que estem fent-ho bé, perquè el grau d'empleabilitat dels nostres cicles és un grau prou elevat, les nostres pràctiques, les nostres empreses estan prou contentes de la formació que reben els nostres alumnes, i pensem que és un element distintiu, perquè el traure formació de qualitat, sobretot no a nivell professional, sinó també a nivell personal, pensem que és un element clarament distintiu de Salesians Joan 23. Bueno, ara ens trobem en les instal·lacions de lo que seria el taller de segon curs de cicles formatius d'electromecànica de vehicles, vale? Un cicle en una àmplia trajectòria i en una empleabilitat molt alta, perquè és de veres, és un orgull i una satisfacció anar per els tallers del COI i veure com tenim alumnes que han desenvolupat les pràctiques, alumnes de fa molts anys que estan en el seu puesto, en el seu lloc de feina fixe. I bé, simplement jo m'agradaria recalcar dins d'aquest cicle, que està compost per dos anys naturals, i sobretot en el segon curs, a meitat de març-abril, és quan els nostres alumnes van a desenvolupar les pràctiques. Les pràctiques suposa, la veritat, que un repte pel nostre centre, suposa una oportunitat pels nostres xavals, suposa també una ferramenta per a les empreses per poder seleccionar aquells alumnes en els quals ells veuen més potencial i del qual ens trobem molt orgullosos. En aquest taller podeu veure al fons meu molts alumnes quan estan desenvolupant les pràctiques. És un cicle eminentment pràctic. Sobretot ara, en aquesta fase que ens trobem ara, són alumnes que no han pogut anar a fer pràctiques perquè s'ha quedat algun mòdul suspès i estan ara recuperant les pràctiques. I en aquest cicle el que fem és veure un poc les noves tecnologies, sobretot el que són xarxes informàtiques a nivell de hardware, de software, veiem també televisió, el tema de televisió, el tema de so, el tema de vigilància electrònica, domòtica, electricitat electrònica. És un cicle que té un ventall molt ample de possibilitats. Bueno, sí, fem tot el possible dins del món de l'AFP, que sempre estem un poc per darrere de lo que són les empreses, però intentem estar al dia en el tema de materials i espais. Pues, bàsicament, la gent pot continuar estudiant i, com he dit abans, té moltes possibilitats. Pot fer imatge i so, pot fer telecomunicacions, pot fer informàtica, i la gent que està treballant pues, bàsicament es dedica al tema de telecomunicacions, instal·lacions de fibra òptica, d'antenes, telefonia IP, etcètera, etcètera. Nos centramos principalmente en la informática en todas sus versiones de montaje, mantenimiento y sistemas operativos y redes. Y luego pues, la parte electrónica, también doy robótica, que hemos hecho una fuerte apuesta en los últimos años por implantar la robótica educativa en la FP básica. Y un ejemplo es Arduino Blog, que es una plataforma para robótica educativa que nació aquí en Salesiano Juan 23 y que utilizan ya muchos centros en todo el mundo, y nació aquí como una apuesta de esta implementación de la robótica. Pues veo que es una motivación muy grande para ellos y que realizan proyectos que ellos mismos pensaban que nunca podrían hacer, y al final del curso pues montan sus propios robots y sus propios proyectos de robótica bastante complejos.
Bueno, realmente en el ciclo de actividades comerciales surgió el curso pasado un proyecto de gestión y creación de empresas basado en ideas de negocio innovadoras. Estaba sobre todo dirigido a nuestros alumnos de segundo curso y bueno, pues la idea era llamarle, o le hemos llamado proyecto mock-up. Para ello lo que hicimos fue preparar una serie de talleres de emprendimiento con una duración más o menos de una semana, en la que pues, el objetivo era familiarizar a los alumnos con una serie de técnicas para generar ideas de negocio innovadoras. Estas ideas de negocio después lo que harían es, por grupos, los alumnos elegirían una de ellas y las pondrían en práctica en cada uno de los módulos de segundo curso. Entonces, entre ellos podemos destacar, por ejemplo, en el módulo de comercio electrónico, la creación de una página web corporativa de la propia empresa. Después también crean los perfiles de empresa de las distintas redes sociales con las que trabajan y también, por último, pues diseñan la tienda online en la que van a exponer los productos que vamos a vender. Y pues en otras asignaturas, por ejemplo, como servicios de atención comercial y venta técnica, se realizan llamadas telefónicas también para poder vender los propios productos de cada una de las empresas que se han generado por grupo y donde se redactan y se trabajan también correos electrónicos, cartas comerciales, saludas, pues encuestas de satisfacción para nuestros clientes para evaluar sobre todo pues la calidad de nuestros productos. Sí, bueno, pues es un ciclo en... últimament en un grau bastant alt d'inserció laboral, ja que dona-se compte de que és una especialitat que fa falta en totes les empreses i bueno, estem notant una certa milloria des de fa un temps en les pràctiques. Ara mateix acaba de vindre de veure gent que està en pràctiques i aproximadament un 50% es queden a fer feina en el lloc on les fan, no? Bé, cobrint un contracte de vacances o inclús algú pues, en un contracte d'un any i tal. Bueno, pues, intenta fer una miqueta en tot el que s'ha fet durant els dos anys que dura l'especialitat, no? Des d'identificar els documents mercantils i ordenar-los, arxivar-los i comptabilitzar-los, fins a atendre al públic o a les llamades de telèfon i, en fi, tota la labor, la tasca que són pròpiament d'un auxiliar administratiu. El pla de matriculació comporta diferents dates. Hem de tindre clar que el proper dimarts 14 a les 5:30 a la vesprada tindrem una activitat pensada per a famílies i per a alumnes al voltant de les nostres especialitats de formació professional i després que el pla de preinscripció comença el pròxim dia 17 de maig i finalitza el 29. Per tant, és important que les famílies puguen vindre en qualsevol moment a tractar de buscar informació, sobretot tenint en compte que és una decisió prou important per a aquests alumnes que o bé finalitzen l'etapa de secundària o bé alumnes que per altres circumstàncies necessiten millorar la seva empleabilitat i l'AFP és una opció de futur i clarament una aposta prou digna.